cròniques de Gothel. Capítol 153. Per fi, el gegant de pedra és aquí. El doctor Gero s'acosta a Gothel l'Em terrible i li pregunta: «Me ha dicho el metabardo que eres único fabricando armas de fuego. He pensado dar un toque innovador a mi cuerpo». I traient un croquis d'un disseny mecànic perfeccionat, ensenyar a Gothel el seu desig. «Si me lo fabricas, enano, os revelaré un gran secreto que puede salvarnos la vida a todos o acabar con nosotros en un suspiro. Mi obra completa». Gothel, mirant-lo amb dubte, comença a arrencar una forja immemorial. Foc, flames, guspires i cops de martell. La gran forja inicia el seu foc de nou. El nan demana ajuda al seu cosí i al metabard. Entre els dos, aprisionen a Dr. Gero i l'immobilitzen. Gothel, amb una maestria increïble, produeix el primer sex machine de l'Avern. Estem a la sala fosca del temple, quan tot tremola. Brotor xiu-xiueja. Ja està aquí! Ja està aquí! Lucian, esperitat, cau al terra amb les mans al cap, inconscient. Les parets es comprimeixen i el terra comença a inclinar-se. Brotor parla amb el metabard. Alistair, tenéis que huir. Salid del templo. Toma mi emblema. Sobrevive. Alistair l'agafa i el nota fred com el gel i amb una energia molt poderosa sortim correcuita. Tots sortim. Bratac agafa Lucian, menys Alistair, que es queda perquè li expliqui què és l'amulet. Mentre torna, el Bart veu com alguna cosa sembla que s'estigui menjant l'habitació. Brotor fa un crit quan l'habitació col·lapsa i queda la foscor absoluta. Sortim de la sala, esquivant les lloses i les grans pedres que cauen del terra i del cel. Sentim darrere nostre com s'està engullint tot. S'està esfondrant l'edifici. Alistair, que va l'últim, veu com al passadís surten moltes mans esquelètiques que l'intenten apressar entre les parets, però amb un encanteri les esquiva i arriba tot el grup, sa i estalvi. Una secció del passadís cau a sobre Eisenhorn i Gothel, que cauen a terra, destruïts. Surten més mans de les parets. Els altres intenten rescatar el paladí i el guerrer. Bratac rescata el seu cosí Gothel. Les mans intenten estirar Eisenhorn cap a baix, cap a la roca, i altres mans que l'intenten rescatar. Eisenhorn intenta fer una palmada sagrada per apartar-se de tota la runa. Veiem com funciona lleugerament i tota la runa surt disparada, deixant-nos veure el paladí, que té dos trossos d'esquelets agafant-lo. Sortim del passadís, que acaba sent col·lapsat. Entrem a la següent sala, on el terra és un abisme. Alistair i Eisenhorn, amb un encanteri, creuen la sala correcuita. El coronel fa volar Bratac, que ens agafa tots per dur-nos a l'altra banda. Del sostre cauen roques gegants. Les sales es comprimeixen darrere nostre. Estem a prop de la sortida i apareixen més mans esquelètiques que les esquivem. Arribem a la sala, d'on vam lluitar contra els escarbats. Ara els malnascuts estan tots cobrint la sortida. De fet, intenten sortir. Cantem perquè s'obri la porta, com antany. Giren l'atenció cap a la nostra presència i Alistair tira la vareta de projectils perquè faci dam i la seva màgia atregui les coquetes. Van cap allà i es mengen la vareta. Mentre estan establingudes, sortim de la sala i del temple. Mentre sortim del temple, molt feliços, veiem que a la planícia del desert la terra es va aixecant pels moviments d'una criatura. Veiem com del terra surt un cer de pedra que es menja tot el temple. El cer, estructura, està creat per edificis i és enorme. Engulleix tot el seu pas. Veiem una criatura de pedra que ens mira amb una màscara pàl·lida. Està dalt de tot. És Noriandel, el rei dels gòlems, que porta un cos d'un enano, el nostre Húbirak. Veiem com la terra del nostre voltant s'obre i emergeixen centenars d'esquelets. Noriandel sembla que s'adalanta i diu: «Hola, hermanito». El Bart intenta parlar amb ell, però Noriandel, omitent el seu germà, li exhorta:
Ya no os necesito, diu ensenyant a Hubirak inconscient. Todo será mío. La maza, Zariel, el Averno. Todo. Concentrat amb el seu mestre, creu veure que li clica un ull. Parla amb Noriandel per veure si segueix convencent. Ya sabes dónde estoy si quieres pasar un buen rato. Se me ha puesto dura recordando. Te equivocas, hermano. Ya no me gusta la piel débil. Ahora soy una roca. Tanmateix, Noriandel agafa Hubirak i s'introdueix de nou a la boca de la bèstia. Observem que el llibre de Hubirak s'ha actualitzat i sabem que aquesta criatura és el destructor de mons que engulleix totes les ciutats que acaben a l'Avern i té un mecanisme que pot trobar qualsevol cosa. Sabem que Noriandel ha entrat per trobar la maza. Alistair es treu el guant ensenyant la mà i l'ull de Zariel. Amb una bola de foc, el coronel intenta netejar gran part dels esquelets. Lucien s'aixeca i disparen escletxes. El golem, impactat per l'atac, es gira i exhorta. Rendíos! Al mateix instant, el coronel, Bratak i Lucien s'agenollen i deixen les armes en gest de perdó. Gorthol i Alistair intenten obrir-se camí, comunicar-se amb Hubirak, que tot i estar dèbil, li diu que pot crear una distracció perquè puguem entrar. El combat no el podem guanyar. Noriandel ja és dins la criatura. Alistair el provoca i el golem comença a formar una bola negra que ens la vol enviar cap a nosaltres. Justament Hubirak desperta i cancela la bola i molts esquelets són destrossats. Noriandel entra ràpidament amb Hubirak als seus braços. Correm entre els esquelets per entrar a la criatura. El coronel, el primer. Lucien elimina molts esquelets com una metralladora, però molts li cauen a sobre. Eisenhorn crea un vent huracanat que elimina molts més i allibera el príncep elf, que creua fins on està el coronel. Gràcies al vent del paladí, el grup pot creuar a l'altra banda. Eisenhorn s'acaba teleportant amb tots a la boca del llop, una ruta enorme, fet de restes d'edificis. És molt gran, centenars de quilòmetres. Veiem a Noriandel molt davant nostre, que ens somriu, com el rei Petri que és. Continuarà.